avui. Un equip de 8 persones multidisciplinar de la Fundació Assistencial Mútua de Terrassa acaba d'iniciar un assaig clínic per trencar la cadena de contagi de la Covid-19. L'estudi vol comprovar la validesa d'un medicament per evitar la propagació de la malaltia. Es tracta de la ivermectina, un antiparasitari amb més de 40 anys d'ús en humans. Un equip d'investigadors australians assegura que el medicament elimina el virus en 48 hores en els cultius que han fet de cèl·lules en un laboratori. Ara falta fer el pas en humans. L'assaig de Mútua vol saber dues coses en paral·lel. Primer, si els pacients amb la malaltia milloren quan se'ls subministra aquest fàrmac. I en segon lloc, com a mesura de prevenció o de profilaxis per a les persones que estan exposades al virus, personal sanitari o parents que conviuen amb una persona infectada. Ara ens queda demostrar que és capaç de fer aquesta activitat que hem vist en el laboratori, que és capaç de fer-la amb humans. Vale? I com tenim un nivell de seguretat alt, doncs és la combinació ideal per fer-ho. Què és el bo d'aquest antibiòtic, aquest antiparasitari? El que us comentava, barat, molta disposició a la majoria de països del món, bona seguretat i a més només s'ha de prendre una o dues vegades a la setmana. Vam veure que, la ivermectina que podia anar bé per disminuir els contagis i llavors ens vam veure una mica amb l'obligació moral de començar a investigar això, no? Perquè vam pensar que si realment aquest fàrmac aconseguíem demostrar que millorés la cadena o tallés la cadena de contagi, doncs que això podria canviar el paradigma de com s'estava tractant la malaltia i de i les repercussions socials que estava tenint i personals, no? L'estudi en malalts requereix reclutar entre 70 i 80 pacients lleus de l'atenció primària que hi vulguin participar. L'altre necessitarà unes 200 persones que hagin estat en contacte amb malalts. Els resultats preliminars podrien estar enllestits en un parell de mesos i els més complets en 4 o 5. L'estudi ha estat autoritzat per l'Agència Espanyola del Medicament i pel Comitè Ètic d'Investigació de Mútua. També forma part d'una campanya de micromecenatge de la Fundació Migrano de Arena, que porta per títol Trenca la cadena de la Covid-19.